Un dels actors que més escenaris ha trepitjat aquestes dues últimes temporades és Jordi Bosch. No ha parat d'encadenar muntatge rere muntatge i dijous estrena encara una nova obra. Fa 35 anys el debut d'aquest mataroní. 5 anys més tard entraria al Teatre Lliure, on va treballar intensament durant els 80 i 90. La relació amb el lliure l'ha recuperada aquests últims mesos i així ha tornat a pujar i baixar les escales de la seu històrica del teatre. Ara farà 30 anys que la vaig pujar per primera vegada, podríem dir, sí, amb el primer muntatge que vaig fer en equip. Comprendràs que em fa molta il·lusió poder celebrar els 30 anys i a més el vaig poder celebrar fent el Blackbird, que era un muntatge que tornava a estar aquí a la casa. I sí, home, pujar aquesta escala sempre t'aboca el que eres, que és veritat. Tu no tens cap dret a humiliar-me en un lloc de treball, ja! Tant a Blackbird com a la nova obra a punt d'estrenar i a la majoria de les que ha fet el lliure ha tingut Lluís Pasqual de director. El bar del teatre ha estat testimoni de com aquesta relació professional ha acabat sent personal. Jo estic molt content amb 30 anys que el conec, d'haver mantingut una amistat i d'haver mantingut una relació de treball tan maca. Realment és un dels grans de l'escena. Diria que és dels pocs que és capaç de buscar l'art i aconseguir-lo. I això és molt difícil. Durant aquests darrers mesos de feina continuada ha coincidit en diversos muntatges amb un mateix grup d'actors. Aquesta mena de petita companyia es feia especialment visible als Jugadors, en què hi havia, a banda de Bosch, Jordi Buixaderas, Andreu Benito i Boris Ruiz. El Boris és un mataroní com jo. Ens coneixem des que vam entrar a la sala Cabanyes dels Pastorets, que jo tenia 14 anys, i ell tenia, un parell d'anyets més que jo. Per ell jo vaig poder entrar aquí, a Barcelona, com a professional l'any 79. Va ser ell que em va dir, i em va convèncer perquè entrés, i vaig poder entrar. Amb el Benito, què us diré? Una persona és allò d'una humanitat que no té nom. I el Buixaderas és espectacular, és espectacular. Com se't va acudir, Eulàlia? Com se'm va acudir el què? Contractar un detectiu. Ui, quina sorpresa! La popularitat li va arribar després de participar en moltes sèries. És a la televisió on més s'ha vist que és un actor dotat per a la comèdia. Aquesta vis còmica li ha permès establir una especial bona connexió amb els patis de butaques. Hi ha una cosa d'energia de la comèdia que tot tira cap amunt, cap amunt, cap amunt, cap amunt. I veus que l'espectador s'ho està passant bé i es produeix un feedback de bon rotllo. El que passa sembla que estigui com una miqueta menys valorada. I moltes vegades fem pensar l'espectador, fent-lo riure, fent-lo posar una mena de mirall, estrafent una mica de la manera com som. Aquest últim any i mig, Jordi Bosch ha passat molt de temps en diversos camerinos, no només els dies de funció, sinó també durant els assajos. Una de les preparacions més complicades va ser la de la Bet. En un temps rècord va assumir el repte de substituir la seva gran amiga Annalise Aran. En qüestió de dies va preparar un personatge que, entre altres coses, pronunciava una rèplica de 30 minuts de durada. La manera de fer-ho era fer un esforç titànic. Però hi havia el record de l'Anna, saps què passa? A mi el que tenia sempre davant era el record de l'Anna. Però jo amb la idea de que l'Anna es posaria millor i ho podria acabar fent ella. La idea era que l'última 2 setmanes últimes ella hagués pogut fer la seva Bet. A aquests mesos de tanta feina inclourà a partir de dijous la seva participació als Feréstecs, un clàssic de Goldoni que dirigeix Lluís Pasqual i que interpreta al costat dels seus amics Ruiz, Benito i Masó. Té una cosa positiva, té una cosa de... Hi ha esperança. Hi ha esperança que encara l'home, un bon dia, sigui una miqueta més persona del que és i surti de ser aquesta colla de brutos. Aquesta cosa lluminosa que té el Goldoni, i això és tan refrescant per l'espectador i pels que ho fan, que és fantàstic. I amb qui has convidat? Els Feréstecs és una nova oportunitat per veure un actor que està en un estat de gràcia i que no para. I mos ho passarem de campeonato!